Bé, bon dia. El que se'ns va demanar és que parléssim sobre els eixos de desigualtat en salut. Aleshores, el que ens semblava era que per presentar els eixos de desigualtat en salut calia començar una mica parlant dels determinants de la salut i després començarem a parlar dels gènere, classe social i immigració, que són els tres eixos principals que vam considerar que parlaríem en aquesta taula. Aleshores, en la següent diapositiva, hi ha un dels models que intenten explicar les diferents causes de les desigualtats en salut. I aquestes causes, no sé si ho veieu bé, però a l'esquerra teniu el que considerem determinants estructurals de la salut i de les desigualtats en salut, i a la dreta els determinants intermitjos. Dins dels determinants estructurals tenim el context socioeconòmic i polític, que no només és govern i tradició política, sinó que també són tots els actors econòmics i socials que estan influenciant l'agenda dels governs. I també, lligat amb govern i tradició política, tenim polítiques macroeconòmiques, polítiques de mercat de treball i polítiques d'estat de benestar. O sigui, les grans polítiques que estan marcant el funcionament dels països o el no funcionament dels països. Aquestes grans polítiques estan lligades a l'estructura social, als eixos de desigualtat, com la societat s'organitza, les societats capitalistes com la nostra, per classe social, gènere, edat, entenent l'edat com a variable social, no com a variable biològica, l'ètnia o el territori, per exemple. Tots aquests eixos de desigualtat són variables socials que acaben marcant estructures de poder a la nostra societat. I són importants perquè marquen diferències entre uns grups i uns altres, diferències que són desiguals, diferències que són relacionals, perquè, per exemple, parlant del gènere, que és el que hauré de parlar jo en seguida, la relació de per què les dones tenen menys en aquesta societat està directament lligada a que els homes tenen més. Poder, autoritat, parlarem després. Però és una cosa relacional, no és independent. Un té més perquè l'altre té menys. Igual amb la relació entre classes socials, igual amb la relació entre les edats, enteses com a variables socials, o els diferents territoris. Per tant, aquests eixos de desigualtats estan atrevessats pel poder. Si us hi fixeu en el dibuix, no sé si ho veieu bé, però amb un lila més fort hi ha com una pastilla, que és el poder, que és el que marca les diferències. Bé, i això marca el que nosaltres li diem determinants intermitjos. Les condicions de vida i treball que les persones fem, condicions si treballem fora de casa, amb el treball fora de casa, o si estem en atur, si les persones que treballen a casa, les dones quasi totes, els homes pocs, els ingressos i la situació econòmica, l'habitatge, problema molt important, ara ho sabeu molt bé, l'entorn residencial. Aquests factors influencien altres com els estils de vida, que estan totalment mediats per aquestes situacions, tabac, alcohol, exercici físic, no són conductes individuals, són conductes totalment relacionades amb les condicions de vida i treball de les persones. Els factors psicosocials i els serveis de salut. Fixeu-vos que els serveis de salut estan a baix de tot, a la dreta, són molt importants, són un dret de la ciutadania, està clar, que aquesta jornada és per parlar dels serveis de salut, però no són els determinants principals de la salut de la població. La salut de la població fonamentalment està relacionada amb tots aquests factors que hem posat aquí, que són des de les grans polítiques, agents econòmics i socials, fins a les condicions de vida i treball de les persones. Bé, no em puc allargar molt més, però era una mica per situar quines són les causes que hem dit, causes de les causes de la salut i de les desigualtats en salut, que són les diferències injustes i evitables de la salut entre les persones. I a partir d'aquí volia entrar una mica en el tema de gènere, perquè és el que en principi m'havia tocat a mi. I sí, aquí es veu una mica la definició molt ràpidament entre sexe i gènere. Separar, ja ho sabeu, sexe és la part biològica. Quan naixem, un nen o una nena. Però el gènere és tot el que la societat construeix a partir del que es considera ser home o ser dona. Des del moment en què naixem, ja venim marcats diferent. Les nenes les vestim de rosa, els nens les vestim de blau, amb totes les excepcions, però estem a una societat
que ja des del principi ja comencem a construir diferent a les persones en funció de si són homes, dones i, per tant, el gènere és com socialment ho construïm. Com és el gènere un eix de desigualtat social? El gènere és un eix de desigualtat social perquè en la nostra societat i en la majoria de societats les dones estan perjudicades socialment en relació amb els homes. I aquí poso un dels exemples que la Comissió de Determinants de l'Organització Mundial de la Salut va posar sobre la taula. Menys terra a nivell mundial, menys riquesa i menys recursos a les dones, menys nivell d'estudis, les dones tenen treballs pitjors pagats, menys segurs, tenen més ocupacions informals, tenen menys poder i autoritat, a més fan la doble carga perquè treballen a casa a part de treballar fora de casa, cuiden els menors, cuiden els grans i tenen, evidentment, menys poder polític i institucional. Evidentment, tot això, no totes les dones són iguals. Hi ha altres factors que es relacionen. La classe social està lligada, no és el mateix pertany a una classe que a una altra, o la raça, l'ètnia, etc. O sigui, tot ho hem de tenir en compte, després se'n parlarà. I per què afecta el gènere a la salut? Doncs bé, tal com diu Nancy Krieger, una investigadora social nord-americana, Estats Units, tant el sexe com el gènere afecten a la salut. Les dues coses afecten a la salut. Per tant, és important tenir clar els conceptes i poder saber molt bé de què estem parlant, si estem parlant de sexe o estem parlant de gènere quan parlem de l'afectació a la salut. I alguns exemples molt concrets, en la següent, sisplau. Alguns exemples molt concrets, sí. Les dones s'infecten més pel virus de la sida punxant-se amb les xeringues. Això és pel fet de ser genèticament una dona o és pel fet de que les dones fonamentalment són les que estan punxant a les persones malaltes? Pues clarament, és socialment, la dona és, ja ho hem vist també abans, a altres països, en el camp de la infermeria fonamentalment hi ha dones, són les que punxen, per tant tenen més probabilitats d'infectar-se, no per ser genèticament dones, sinó per la feina que fan, o sigui, gènere. Els homes poden tenir més malalties de la pròstata. Per què? Doncs perquè biològicament els homes tenen pròstata, sexe. Els homes solen tenir hàbits més insaludables, han consumit més tabac, han begut més alcohol, això és pel seu sexe o pel seu gènere? No pel seu sexe, no per la seva condició genètica, sinó pel seu gènere, perquè tal com han estat socialitzats els homes, han adquirit uns hàbits insaludables al llarg de la seva vida, fet que també està arribant a les dones, però que en principi han estat més els homes. O les dones amb criatures petites tenen més mal d'esquena, sexe o gènere? Sexe no, probablement gènere. Per què? Doncs perquè se les carreguen a coll i, per tant, com que les tenen més, es troben pitjor. O sigui, sexe i gènere són dos factors que estan relacionats amb la salut que s'ha d'entendre i quan els analitzem, els que ens dediquem a analitzar aquestes coses, doncs ho hem de tenir clar. Quins són els factors que condicionen les desigualtats de gènere? La socialització, com aprenem socialment a ser homes o dones, els rols, quins són els papers que tenim assignats com a homes o com a dones, els estereotips, que són les característiques considerades típiques d'homes o dones, i el poder. Ja hem dit, tant a l'àmbit de la llar com fora de la llar, el poder no està en mans de les dones, està en mans dels homes. I res, alguns estereotips de gènere, l'home agressiu, ambiciós, competitiu, dominant, fora atlètic, invulnerable, la dona emocional, gentil, lleial, sensible, tendra, refinada, conformada. Són estereotips de gènere. O la socialització, com veieu en aquesta figura, els nens juguen a futbol, les nenes juguen a saltacorda, des de molt petits i petites. O els mitjans de comunicació. En aquesta, no sé si recordeu, no fa ni un any d'aquest rètol, del Carnaval a Reus, que va ser un rètol que, per cert, va ser retirat més que per el problema relacionat amb el gènere, també, sinó perquè plagiava altres rètols. I això és molt habitual en els mitjans de comunicació. O sigui, tenim aquí un atac frontal directe a les relacions de gènere. I he portat aquest exemple, que no el podreu veure, però ja us l'explico, sobre socialització, rols i estereotips. Larry Summers, segur que n'heu sentit a parlar, amb totes les administracions, Obames, Clintons, causant de la bombolla immobiliària, entre d'altres, va dir que les dones no tenien aptituds per tenir competència a la ciència.
que innatament, com que la dona és inferior a l'home, no podia ser competitiva a la ciència. Estem parlant de l'any 2005, no estem parlant de fa 50 anys, estem parlant de fa 10 anys. I a partir d'aquí la revista Nature, que és una revista molt coneguda en el món de la salut, va treure un debat sobre aquests temes. I aquesta persona, el Ben Barnes, que és un professor de la Universitat de Stanford, que és un professor que s'ha canviat de sexe, ell va néixer noia i ara ell és un home, s'ha canviat, i ell explica la seva experiència personal amb el canvi de sexe. I ell sempre diu que des que és home, una de les coses que jo he subratllat aquí, no ho podeu llegir, però diu que des que ell és home, si les persones que té davant no saben que s'ha canviat el sexe, una de les coses que ha notat més, i ho he subratllat aquí, és que pot dir una frase sencera sense ser interrompit. Volguem dir, quan jo era dona se m'interrompia, des que sóc home puc dir una frase sencera sense que una altra persona m'hagi interrompit. Això no és un exemple del que les dones estem acostumades a tenir interioritzat dins de la nostra pell, que és el que es diu incorporar dins de la pell el sexisme de la nostra societat, que el tenim cada dia, que el veiem cada dia, que hi ha exemples que en totes en podríem explicar molts. A veure, en passarem dos perquè no vaig molt bé de temps. Això és un... El País va treure fa uns 4 o 5 anys uns escrits que es deien El retrato del poder. En aquest cas és Banco de Santander, els agents econòmics i socials que estan darrere de les decisions dels governs. Fixeu-vos, tot homes, menys dos dones. Següent, La Caixa, tot homes, els grans mandamàs d'aquests, i ACS, Obra Civil Dragados, tot homes. O sigui, els poders fàctics estan manats per homes. I ara quan estava revisant aquest diari que ens han repartit avui, a la pàgina 7, quan veiem tots els conflictes d'interessos de les persones que estan més manant a la sanitat, la fotografia és de 7 homes. O sigui, estem en una societat que el poder està a mans dels homes. I només dos pinzellades sobre masculinitat i salut, perquè la salut afecta, el gènere afecta tant als homes com a les dones. O sigui, al final, l'home, en una societat en què l'home està considerat que per ser home, més home, ha de mostrar-se masculinament més fort, amb unes condicions diferents que la dona, doncs també fa que això li pugui repercutir negativament a la seva salut. O sigui, els homes també, en societats sexistes com la nostra, poden acabar perjudicats pel fet de ser homes i per tenir relacions socials de gènere. No? I en aquest sentit, quan veiem, per exemple, aquí l'esperança de vida al néixer, que som un dels països que tenim una esperança de vida al néixer més llarga del món, perquè les dones tenen quasi 86 anys al néixer, això és Catalunya 2011, i les dones tenen una esperança de vida més llarga, quasi 86 anys quan neixen, i els homes quasi 80 quan neixen, doncs dir que l'esperança de vida al néixer és més alta en les dones que els homes. O sigui, els homes també, entre altres coses, la seva manera de viure, també fa que hagin adquirit uns comportaments que fan que la seva salut també es perjudiqui. I aquí es veu l'esperança de vida com un indicador de salut, que és millor per les dones, i en la següent es veuen les principals causes de mort, a Catalunya també, diferents anys, amb tota la seva evolució, i aquí veiem que tant les malalties cardiovasculars com malalties respiratòries, com els càncers, que són les primeres causes de mort, afecten més els homes que les dones. O sigui, els homes es moren abans. Però què passa amb altres indicadors de salut, com es veu a la següent? Aquí tenim diferents indicadors de salut, mala salut percebuda, percepció de dolor, migranya, mal d'esquena, depressió i mala salut mental. Tenim en verd els homes, en verd les dones, en groc els homes, i veiem que amb tots aquests indicadors que s'obtenen de l'enquesta de salut de Catalunya, en aquest cas és per l'any 2012, veiem que amb tots aquests indicadors els homes percebeixen pitjor les dones percebeixen pitjor la seva salut que els homes. O sigui, les dones vivim més anys, però la nostra salut percebuda, en general, és pitjor que la dels homes. Això és el que se li diu la paradoxa del gènere, dir per un costat vius més anys, però per l'altre costat
els vius amb pitjor salut. Però totes les dones, en la segona es veu, com dèiem abans, totes les dones no som iguals, i aquí es veuen diferents indicadors de salut per tres grups de dones, unes que són treballadores no manuals, unes altres que són treballadores manuals i les altres que són dones que treballen als serveis domèstics, que és el blau. Es veu aquest augment, de manera que les dones que treballen als serveis domèstics, per aquests indicadors de salut, mal estat de salut, mal estat de salut mental, presa de tranquil·litzants, dolor o restricció de l'activitat, per tots aquests indicadors de salut, les dones que treballen al servei domèstic tenen tres vegades més mala salut que les dones que treballen amb treballs que no són manuals. Hasta tres vegades més, de 10% a 30%. O sigui que les dones tampoc totes estem en la mateixa situació de salut. I en el següent, que no l'explicaré en detall, però explicaré el concepte, només dir que el fet de que la dona, a part de treballar fora de casa, treballi a casa, o sigui, les càrregues de la llar, també afecten la seva salut. En aquest treball concretament, el que es veia també per diferents indicadors de salut, salut percebuda, limitació de l'activitat, trastorns crònics, mala salut mental, el fet de no realitzar exercici físic o el fet de no poder dormir suficients hores, tots aquests indicadors eren pitjor per les dones quantes més persones vivien a la llar. I aquí s'agafa les persones que viuen a la llar com una mesura indirecta de càrrega de treball a casa. Tots els indicadors empitjoraven. I això passava en les dones que eren de les classes socials menys afavorides. No passava en els homes en cap grup. O sigui, en els homes no afecta, i en les dones afecta sobretot a les dones de classe social menys afavorida. Una mica el missatge aquí és atenció, hem de tenir en compte el gènere, clarament, però hem de tenir en compte altres variables, altres eixos de desigualtats, tal com s'explicarà després. La següent és l'última, només és per dir que hi ha diferents polítiques, aquest és un model, no el veieu bé, però que hi ha diferents polítiques d'igualtat de gènere, que hi ha països que els han posat més en marxa, països europeus són clarament els països del nord d'Europa, hi ha tres països molt menys, però que estan relacionades amb mercat de treball, que estan relacionades amb promoció de la igualtat, amb promoció de la igualtat econòmica, amb polítiques de família i amb polítiques de representació política, de la dona tingui més representació en general en la societat. Bé, no podem entrar en tot el tema de polítiques, però clarament estem en una societat en què encara la dona està molt endarrere de l'home i això repercuteix en alguns indicadors de salut per a les dones. Moltes gràcies.